un poema d'amor, en certa manera. Les paraules se m'entortolliguen a les mans, em costa de desprendre-me'n, se m'amorgeixen entre els dits i es tornen dolces. I servo l'atavió de moltes mans, de cossos, la tremolor de llavis entreoberts i el tacte de la pell espessa de desig, suavitat de parpelles closes, trèmules, damunt d'ulls que endevino, plens de guspires. Sóc amb vosaltres a través de la pell d'aquest cos que estimo.